Bon dia a tothom. Moltes gràcies. Como todas y todos sabemos aquí, la vivienda es un derecho, no una mercancía, y en la actualidad se está realizando un proceso de desposesión del derecho a la vivienda a capas cada vez mayores de la sociedad. La venta de vivienda pública a fondos buitre, la desregulación del mercado del alquiler, aunque haya una ley de vivienda muy descafeinada, la invasión de las viviendas de uso turístico, la falta de políticas de vivienda pública, todo nos lleva a que la vivienda sea pues, un eje fundamental en los procesos de exclusión social. Nuestra voluntad es que en esta mesa podamos discutir cómo la renta básica se vehicula conceptualmente y en la práctica hacia una respuesta de mejora de las condiciones de vida de la sociedad en términos de derechos y de vivienda. Vamos a hacernos esta pregunta, ¿no? Realmente, ¿cuáles son sus potencialidades y sus retos, ¿no? Y para poder responder a esta pregunta tenemos con nosotras a tres personas que saben mucho de vivienda, saben también mucho de renta básica y bueno, pues los voy a presentar a continuación. Tenemos a Albert Noguera, que es catedrático de Derecho Constitucional, ha dirigido diferentes equipos de investigación, entre ellos Democracia Més, el grupo de investigación interuniversitario sobre poder constituyente y nuevo constitucionalismo. Actualmente es director de la Cátedra de Vivienda y Derecho a la Ciudad de la Universidad de Valencia. Bueno, benvingut. También tenemos a Jaime Palomera, que es director del área de Vivienda y Ciudad del Instituto de Recerca Urbana de Barcelona, IDRA, antropólogo, investigador y profesor, guiado por el principio de que la vivienda es un derecho y no un activo financiero, que las ciudades son para vivir y no para especular. Es doctor por la Universitat de Barcelona y participa activamente en la creación de herramientas para democratizar el acceso a la vivienda y promover la justicia social, como el propio IDRA y el Sindicat de Llogateres. Benvingut. Y por último tenemos a Lluís Torrens, que es economista, es el actual secretario de Asuntos Sociales y Familias de la Consejería de Derechos Sociales de la Generalitat de Cataluña. También ha sido y es profesor asociado de Economía en diversas universidades. Anteriormente fue director de Innovación Social del área de Derechos Sociales, Justicia Global, Feminismos y LGTBI del Ayuntamiento de Barcelona, donde ha liderado el proyecto europeo BEMINCOM para la implementación de una renta garantizada en la ciudad de Barcelona. También es miembro del Consejo Asesor de la Oficina del Plan Piloto para una renta básica en Cataluña y miembro de la Red Renta Básica. Benvingut. Bueno, pues si os parece empezamos por Albert y bueno, pues nada, muchísimas gracias. Bé, doncs, bon dia i moltes gràcies a tots. Bueno, primer de tot, agrair-vos haver-me permès compartir aquest simposi amb vosaltres. A veure, doncs el títol de la taula és Renta bàsica i el dret a l'habitatge i, per tant, entenc que el que se'm demana que faci és que contesti la pregunta sobre si és o no és la renta bàsica un instrument útil per garantir el dret a l'habitatge. Bé, jo el que defensaré és que sí que ho és i que ho és per partida doble. El que vindré a dir és que el dret a la renta bàsica serveix o pot ser útil per garantir el dret a l'habitatge en el que podríem dir les seves dues formes. I m'explico. A pesar de la seva quotidianitat, la paraula forma obté el seu sentit de la filosofia. És en concret a partir de l'establiment de la dicotomia matèria-forma desenvolupada per Aristòtil i per Kant, que desenvolupa la idea de la forma com a logos, en la qual, a pesar de la diferència entre tots dos autors, podem dir que tots dos coincideixen en que la forma és l'especificitat, l'específica existència d'un tros de matèria. És a dir, una estàtua de bronze és la forma impresa en el bronze com a matèria, com a bronze podria ser una altra cosa. Per tant, la forma és, doncs, l'existència concreta efectiva d'un fenomen. En aquest sentit, podem dir que la renta bàsica pot adoptar almenys dues formes. Segurament més, però pel que aquí ens interessa, almenys dues formes. En primer lloc, una forma econòmica, com a ingrés regular, com a renta bàsica universal, i en segon lloc una forma jurídica, o una forma jurídico-constitucional, en concret, com a dret al mínim vital o al mínim existencial. Llavors, a partir d'aquí, el que faré és veure com cadascuna d'aquestes dues formes pot contribuir a garantir el dret a l'habitatge. En primer lloc, farem dos punts. En primer lloc, que parlaré de la relació entre renta bàsica i habitatge des de la seva forma econòmica i, en segon lloc, la relació entre renta bàsica i habitatge des de la seva forma jurídico-constitucional. Sobre la primera qüestió, la relació entre renta bàsica i habitatge a la seva forma econòmica,
Mireu, la introducció a la renda bàsica, com a part d'un paquet de mesures, que després explicaré, suposa, al meu entendre, un canvi en la lògica en la que a casa nostra s'aborda el problema de l'habitatge. Durant les últimes dècades, fins i tot després de la crisi del 2008, s'ha pretès fer front a Espanya al problema de l'habitatge des del que podem anomenar solucions focalitzades i no solucions estructurals i universals. Per solucions focalitzades, bàsicament és aquelles que aborden les dificultats d'accés a l'habitatge com un problema individualitzat. És a dir, és la percepció que posa el focus d'atenció en la situació vital d'una persona, d'un grup de persones que viuen en situació de vulnerabilitat en la societat. De manera que el problema de les dificultats d'accés a l'habitatge no seria una qüestió d'ordenació econòmica general, sinó que seria una qüestió de les característiques vitals d'atur, de pobresa, d'addiccions, de violència masclista, de sensellerisme, etc., que tenen determinades persones i que els impedeix accedir a l'habitatge. Per tant, les polítiques d'habitatge han d'anar focalitzades en aquests grups concrets, la qual cosa vindria a establir un model bicèfal estructurat sobre dos nexes. Un nexe entre població i mercat per l'àmplia majoria de la població i un nexe entre individu i estat per a aquells sectors més vulnerables. És a dir, la majoria de la població s'hauria de garantir l'habitatge a través de l'accés al mercat i l'Estat faria polítiques públiques per garantir el dret a aquells sectors més vulnerables. Això és el que serien solucions focalitzades. I les solucions estructurals i universals serien aquelles que consideren el problema com algo inherent a un sistema on es combina propietat privada i lliure mercat en el si d'un model de capitalisme transnacional financer i, per tant, les solucions passa per qüestionar d'arrel el propi principi d'organització econòmica. Bé, doncs, com dic, durant les últimes dècades a Espanya el que s'ha fet és intentar fer front al problema de l'habitatge única i exclusivament o principalment des de solucions focalitzades. I això es veu clarament si un es mira les legislacions autonòmiques d'habitatge com la pròpia jurisprudència del Tribunal Constitucional en la matèria. A les legislacions autonòmiques, l'habitatge, ja des del mateix moment en què s'aprova la Constitució, l'any 78, el 148.1.3, establia que l'habitatge, territori, urbanisme i ordenació territorial podien ser una competència exclusiva de les comunitats autònomes i, de fet, totes les comunitats autònomes l'assumeixen. Durant molts anys, aquesta no és una qüestió ni que sigui ni prioritària ni política ni jurídicament per a les comunitats autònomes. De fet, durant molts anys ni desenvolupen legislativament el dret a l'habitatge i el que feien les comunitats autònomes eren bàsicament limitar-se a executar el Plan Nacional de Vivienda, és a dir, a construir habitatge de protecció oficial en èpoques de crisi del sector immobiliari i poca cosa més. Això canvia a partir del 2008, de la crisi del 2008 al 2014, que per fer front a l'emergència habitacional, comunitats autònomes comencen a aprovar lleis d'habitatge. El primer antecedent és la llei catalana del 2007 sobre el dret a l'habitatge i després de la crisi el decret llei andalús de 2013, que va seguit per tot un conjunt de lleis autonòmiques. Bé, si bé introdueixen algun element estructural, gran part d'aquestes lleis perceben l'habitatge des d'una concepció focalitzada. I això es veu a la pròpia definició del dret subjectiu a l'habitatge que fan aquestes lleis. La Constitució no reconeix l'habitatge com un dret, ho fa com un principi rector. Aquestes lleis, una de les novetats que introdueixen és que la comencen a introduir com un dret subjectiu. Però si mirem la definició que fa la llei valenciana, la llei basca o d'altres lleis, la llei valenciana diu les administracions públiques garantiran l'efectiva satisfacció del dret a l'habitatge assequible i digne a aquelles unitats de convivència que pels seus ingressos o circumstàncies no puguin accedir en condicions de mercat. Amb la qual cosa s'entén que els altres sí poden accedir en condicions de mercat i per tant es reprodueix aquesta lògica bicèfal que mencionàvem. I en segon lloc, en quant al Tribunal Constitucional, gran part d'aquestes lleis autonòmiques van ser recorregudes pel govern central amb un recurs d'inconstitucionalitat i a partir del 2015 el Tribunal Constitucional comença a emetre sentències. De fet, en va emetre 18 on anul·la gran part de les lleis autonòmiques d'almenys 8 comunitats autònomes. Tots els petits articles amb solucions estructurals que s'incloïen, com per exemple la regulació andalusa d'expropiació dels habitatges buits en mans dels bancs o la llei catalana 11/2020 de control dels preus dels lloguers, han sigut anul·lades pel Tribunal Constitucional al·legant qüestions competencials. És a dir, el que diu el Tribunal Constitucional és que l'habitatge, tot i ser una competència exclusiva de la comunitat autònoma, té diferents dimensions constitucionals, moltes de les quals estan condicionades o estan interrelacionades amb competències de titularitat compartida o estatal, com pot ser la fiscalitat, la legislació civil, la legislació hipotecària, etc. I, per tant, quan aquestes lleis regulen qüestions estructurals, estan vulnerant competències de l'Estat. El 149.1
Punt 8, referides a les bases de les obligacions contractuals en matèria civil, la del 149.1.13, referides a les bases i coordinació general de la planificació de l'activitat econòmica, el 149.1.6, referides a matèria hipotecària, etc. És a dir, el que diu el Tribunal Constitucional és que amb això les comunitats autònomes no poden adoptar, o buida les possibilitats de les comunitats autònomes de poder adoptar solucions reals al problema de l'habitatge, perquè si una comunitat autònoma, tot i tenir la competència exclusiva, no pot adoptar polítiques que afectin ni regulin ni directament ni indirectament ni a l'economia ni al mercat, doncs difícilment es poden adoptar solucions estructurals. L'únic que podrà fer una comunitat autònoma és adoptar solucions focalitzades en determinats grups. Per això dic que la qüestió de l'habitatge s'ha intentat solventar única i exclusivament des de solucions focalitzades. I és evident que el problema de l'habitatge, ni a Espanya ni a qualsevol lloc, no afecta només a determinats sectors socials que estan per sota d'un llindar d'ingrés, ni tampoc té les seves causes exclusives en qüestions de salut individualitzada o qüestions socials individualitzades de determinats grups. L'habitatge és un problema que afecta a una àmplia majoria de la població, que té dues causes principals. Una és l'elevat cost de l'habitatge i del lloguer o la cada vegada menor oferta de lloguer assequible per a les rentes mitges i baixes. I l'altra cosa és, podem dir, la conformació d'una classe popular intermitja cada vegada més majoritària a la nostra societat amb dificultats de cada vegada menor poder adquisitiu i dificultats d'arribar a final de mes. És a dir, moltes vegades des de la sociologia de les classes socials s'ha estudiat les classes populars des del treball, des de Marx, i les classes mitges se les ha estudiat des de les lògiques de consum, des de Veblen, des de Bourdieu, des de Weber, i això fa anys que ha desaparegut. Les classes populars ja fa anys que han accedit al consum a través del crèdit, i les classes mitges han vist vulnerabilitzades les seves situacions laborals. I això el que acaba creant és una cada vegada major classe popular intermitja, molt heterogènia en el seu interior, amb diferents nivells de renda, amb diferents nivells culturals, amb diferents hàbits de consum, però que tots comparteixen un conjunt d'agòbios quotidians a la seva vida, que és l'augment de la llum, l'augment del gas, l'augment del lloguer, l'augment de la cistella de la compra, que fa que cada vegada tingui menor poder adquisitiu i més dificultats d'accedir a final de mes. Per tant, tots aquests elements el que fan és que les solucions al problema de l'habitatge avui en dia ja no puguin ser només solucions focalitzades, sinó que hagin de ser solucions des d'una lògica estructural i universal. I aquesta és segurament una de les potencialitats de la renda bàsica. La implementació d'un paquet, segurament amb tres potes principals, una que seria la renda bàsica universal, amb la lògica distributiva d'ingressos que suposa, l'altra seria la necessària ampliació del parc públic d'habitatge per oferir lloguer assequible, almenys, que arribi a un 20%, una xifra de la qual encara estem molt lluny, i la tercera seria l'evident regulació i control dels preus del lloguer. Aquest paquet, que dic que necessàriament s'ha d'entendre de manera conjunta per tal que la renda bàsica pugui produir efectes reals sobre el dret a l'habitatge, com a ingrés efectiu regular, la renda bàsica serviria per complementar els ingressos de les persones i, per tant, contribuir a mitigar els efectes de la conjunció entre estancament salarial i augment dels lloguers, però, no obstant, la renda bàsica, de manera aïllada, estaria condicionada per la pròpia lògica del mercat immobiliari. Per tant, tot el que es pogués guanyar a efectes de complement dels ingressos de les persones podria ser fàcilment contrarrestat a partir d'una inflació dels preus del lloguer o de l'habitatge o de no oferta d'habitatge assequible. Per tant, acabaríem fent allò que els castellans diuen un pan con unas tortas. És a dir, l'impacte positiu i l'eficàcia de la renda bàsica en el dret a l'habitatge està directament condicionat a que vagi de la mà d'aquestes altres dues mesures, que és la necessària ampliació del parc públic d'habitatge i la regulació necessària dels lloguers. En aquest sentit, sí que la renda bàsica, en la seva forma econòmica, podria contribuir a reduir parcialment els problemes d'habitatge. Això en quant a la primera relació. En quant a la segona relació, la relació entre renda bàsica i habitatge a la seva forma jurídico-constitucional. Mireu, podem dir que els drets a les nostres societats són una necessitat. Segurament, si nosaltres visquéssim en una societat on tots naixéssim i ens mantinguéssim iguals en una societat sense classes i on els béns i oportunitats fossin sobreabundants, doncs no hauríem de mediatitzar les nostres relacions socials a través d'aquest invent modern que són els drets subjectius. Però com que això no és així i, evidentment, vivim en societats amb desigualtats estructurals de persones, grups i classes i on els béns i oportunitats són escassos, hem d'adoptar determinades normes compartides que distribueixin béns i organitzin la convivència. I els drets, en realitat, no són res més que això. Els drets no són res més que una forma de redistribució de béns i oportunitats entre els membres de la societat. I aquests són formes de distribució igualitària o desigualitària? Bé, doncs depèn
des de l'enfocament que abordem els drets i depèn de quin enfocament s'imposi sobre l'altre. És a dir, de manera molt simplista podem dir que els drets es poden abordar des de dos grans enfocaments. Un és des de l'àmbit de la llibertat i l'altre és des de l'àmbit de la igualtat. L'enfocament dels drets des de l'àmbit de la llibertat el que fa és que operin com obligacions negatives, és a dir, configurant-los constitucionalment per l'Estat no com una obligació positiva de prestació social, sinó pel contrari, com una obligació negativa de llibertat individual. Amb la qual cosa, el dret a la salut, per exemple, entès des d'aquesta perspectiva, el que implica és la regulació d'una llibertat individual per poder triar quin tipus de servei vols que t'ofereixin, però no una prestació social com a tal. En canvi, l'enfocament dels drets des de l'àmbit de la igualtat el que fa és que operin com obligacions positives. És a dir, els drets no com a llibertat individual, sinó com a garantia orgànica d'igualtat. Aquí el dret es fa efectiu no a través de no intervenir, sinó a través de limitar els altres drets i de prestar-los com a serveis universals. Doncs bé, evidentment el capitalisme no suposa res més que una antinòmia entre aquestes dues maneres, aquests dos enfocaments de percebre els drets, entre la llibertat i la igualtat. La universalització o la maximització de la llibertat, entesa com a autonomia o com a individualitat, el que fa és aguditza les contradiccions de la igualtat, entès com a l'equiparació real de les condicions de vida entre les persones. De manera que donant-se primacia a la llibertat de l'individu per sobre de la igualtat, aquesta última només es pot entendre com una instància accessòria de la llibertat i, per tant, com a igual llibertat, però no com a igualtat real. I, per tant, només canviant aquesta lògica, donant primacia a la igualtat per sobre de la llibertat individual a través de la funció social de la propietat, de la funció social de l'habitatge, de serveis públics, de fiscalitat progressiva, etc., és que es pot alliberar de la igualtat de la llibertat i garantir persones lliures en quant iguals. Bé, el liberalisme en realitat no és res més que una forma política en la qual la llibertat primacia sobre la igualtat i l'estat social o l'estat socialista és a la inversa. Doncs bé, el que podem dir és que en aquest context el reconeixement constitucional d'un dret al mínim vital o d'un dret a l'existència mínima el que fa és introduir un element a l'interior de l'ordenament constitucional, de l'ordenament jurídic, que enforteix aquesta dimensió dels drets des de la igualtat per sobre de la dimensió de la llibertat. I en concret, en l'àmbit de l'habitatge, el que fa és obligar l'Estat a tenir que intervenir en la regulació de l'habitatge per sobre del mercat privat. I això, el dret al mínim vital, ho porta a terme a través de tres temporalitats o a través de tres maneres, que són el que jo anomeno com a dret ordre, com a dret esdeveniment i com a dret desordre. I explico cadascun d'aquestes tres formes que pot adoptar el dret al mínim vital respecte a l'habitatge. En quant a dret ordre, jo anomeno dret ordre a la inclusió d'un nou dret en la Constitució, a partir de la qual s'institueix una nova realitat amb continuïtat temporal i que garantitza seguretat jurídica en una matèria i que, per tant, genera nous hàbits i nou status quo. És a dir, una nova normativitat constitucional el que genera és una nova normalitat constitucional o un nou ordre constitucional. El dret al mínim vital no està reconegut com a dret fonamental en el constitucionalisme comparat. Algunes constitucions de Landers alemanys l'incorporen, estatuts d'autonomia a Espanya, el català, entre d'altres, reconeixen el dret a la renda garantida o el dret al mínim vital, però que estan vinculades a rentes mínimes d'inserció, no com a drets universals, sinó com un instrument de tancament del sistema de protecció social vinculat a l'exclusió o vinculat a la pobresa. El que aquí ens estem referint no és això, ens estem referint a un reconeixement constitucional fonamental del dret al mínim vital que la doctrina ha definit com l'obligació de l'administració de garantir recursos mínims d'una subsistència de tota persona, els quals incloguin alimentació, habitatge, seguretat social i uns mínims mitjans dineraris per poder-se moure en la societat. I, per tant, no hi ha dubte que això generaria obligacions al poder legislatiu, a l'executiu i al judicial, que passarien a estar obligats constitucionalment a tenir que garantir-ne la seva protecció i oferiria instruments als ciutadans a través d'un empara davant el Tribunal Constitucional, per exemple, de poder justiciabilitzar aquest dret. Per tant, reconèixer el dret al mínim vital com un dret fonamental crea una nova normalitat constitucional que fa que els poders públics no només estiguin obligats a abstenir-se de vulnerar el dret, sinó que estiguin obligats a promoure la garantia dels drets inclosos al mínim vital dins del qual hi ha l'habitatge. I això genera un nou ordre, opera aquí com a dret ordre. Una segona forma que adoptaria el dret seria com a dret esdeveniment. I a què anomeno dret esdeveniment? Jo entenc per dret esdeveniment aquelles situacions en les quals el dret, principalment a través de sentències judicials, irromp de manera imprevista a la realitat introduint
novetats que marquen de manera clara una novetat en la matèria. Per exemple, la sentència Brown contra Board of Education de l'any 1950 als Estats Units, on el Tribunal Suprem declara la inconstitucionalitat de la segregació racial a les escoles públiques, és una sentència que romp en la realitat nord-americana com un dret esdeveniment que canvia radicalment la situació dels negres als Estats Units. Doncs bé, el reconeixement del dret constitucional al mínim vital el que permetria és generar diversos episodis de dret esdeveniment en favor del dret a l'habitatge. Per què i en quin sentit? Bé, doncs pel fet que la Constitució espanyola no reconeix l'habitatge com un dret fonamental, tampoc el reconeix com un dret no fonamental, el reconeix com un principi rector del capítol tercer, i això dificulta enormement l'existència d'instruments processals per garantir la justiciabilitat directa de l'habitatge, especialment durant més de 35 anys on aquest dret no ha estat desenvolupat legislativament. Això ha fet que en la majoria de casos l'única estratègia que havia existit per justiciabilitar l'habitatge era de manera indirecta, és a dir, a través de recontextualitzar vulneracions del dret a l'habitatge amb vulneracions d'altres drets sí reconeguts i amb justiciabilitat directa com eren la vida o la dignitat. És a dir, l'única manera que existia era exigir davant un tribunal la justiciabilitat del dret a la vida i del dret a la dignitat i al·legar que la protecció d'aquests inclou l'obligació de garantir l'habitatge com un element derivat o que forma part de l'efectivitat dels primers. Això a vegades sortia bé, a vegades no sortia tan bé. Doncs si nosaltres partim de la premissa que aquesta estratègia de propiciar l'eficàcia del dret a l'habitatge de manera mediada, és a dir, a través d'altres drets, això té més o menys eficàcia en funció de si el dret palanca que s'utilitza per garantir l'eficàcia està més o menys unit positivament amb el segon, podem dir que el fet que la Declaració Universal de Drets Humans, el 25, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, l'11, el 30 de la Carta Social Europea revisada, estableixin una visió social de l'habitatge, és a dir, que estableixin una estreta vinculació entre habitatge i elements mínims d'existència de les persones i, per tant, una estreta vinculació entre mínim vital i habitatge. Això el que fa és que reconèixer el mínim vital com un dret fonamental, el que permet és que a l'hora de resoldre casos judicials de conflicte en matèria d'habitatge, els jutges, com a intèrprets constitucionals, puguen extreure conseqüències d'aquesta íntima relació entre aquests dos drets i integrar-los en favor de la protecció o la garantia de l'habitatge. De manera que s'obre aquí un enorme camp de justiciabilitat del dret a l'habitatge, l'efectivitat del qual passa a desprendre's directament del dret al mínim vital, que al ser reconegut ara com a dret fonamental es converteix en un estàndard d'impugnació de l'activitat pública o de l'activitat privada que vulnera el dret a l'habitatge. Per això, el reconeixement del dret al mínim vital com un dret fonamental actuaria aquí o podia propiciar diferents episodis de dret esdeveniment que acabarien protegint l'habitatge. I això en el cas colombià és evident. La jurisprudència del Tribunal Constitucional colombià, que ha reconegut el dret al mínim vital com un dret constitucional, ha generat que a partir d'aquí es generin múltiples episodis de justiciabilitat de drets socials per via de l'empara, que la Constitució no permet, i entre molts casos, molts episodis de justiciabilitat del dret a l'habitatge. I finalment, i acabo en 2 minuts, el dret al mínim vital podria contribuir també a garantir l'habitatge a través d'aquesta última forma, que és el que podríem anomenar com a dret desordre. Què vol dir això? Doncs que el dret al mínim vital, a part d'operar com a dret ordre, podria operar com un dret generador de desordre o de conflicte. I com un dret genera conflicte? Bé, tota Constitució és la integració de 2 cares de la Constitució. De la Constitució com a expressió de poder i de la Constitució com a aspiració de justícia. I cadascuna d'aquestes cares té efectes diferents sobre l'estatus quo. Un de conservació i l'altre de transformació. En tota Constitució és sempre la integració, per una banda, d'una Constitució normativa, és a dir, aquella que podem identificar amb l'autoritat, amb la voluntat del poder, és la que es deriva del positivisme jurídic, d'acord amb el qual el dret és aquelles normes que dicten aquells que poden imposar les seves normes sobre la resta, i una Constitució sociològica o descriptiva en el qual ni la Constitució ni la seva defensa s'ha d'identificar necessàriament amb el poder. Si un estat dicta una norma que genera precarietat o genera pobresa, qui està vulnerant la Constitució? Per tant, la Constitució i els seus drets constitueixen també una eina discursiva i política poderosa per demostrar que és el poder i no els dominats qui vulneren la Constitució. I en aquest sentit, no hi ha dubte que el dret fonamental, el mínim vital o el mínim existencial, més enllà de generar un dret ordre,
es conforma també en un poderós concepte força o en un poderós instrument discursiu o polític perquè els moviments socials en favor de l'habitatge puguin fonamentar i puguin desplegar noves reivindicacions en favor de l'habitatge. I el conflicte, evidentment, aquí no s'ha de veure com algo negatiu, sinó tot el contrari. Al llarg de la història el conflicte ha sigut un dels principals motors per aconseguir ampliacions de dret. Per això, el que vinc a dir és que a partir de la combinació o interrelació d'aquestes tres formes que pot adoptar el dret al mínim vital com a dret fonamental, com a dret ordre, com a dret esdeveniment i com a dret desordre, aquest podria ser útil per generar situacions que acabessin afavorint la protecció del dret a l'habitatge. I amb això podríem contestar aquella pregunta inicial sobre si la renda bàsica és un instrument útil per garantir o per afavorir el dret a l'habitatge o no. Doncs bé, podríem dir que tant en la seva forma econòmica com en la seva forma jurídico-constitucional sí seria un instrument que podria acabar contribuint a garantir que aquest dret fos una mica més efectiu. I jo ho deixo aquí. Moltes gràcies. Jaime. Abans que res, declarar-me molt ignorant en l'àmbit de la renda bàsica universal, i és a dir, que vagi com a disculpa anticipada. Evidentment que llegim des de fa anys i seguim amb admiració el treball de la xarxa per la renda bàsica i tenim alguns coneixements bàsics, però diguem-ne que no és la nostra matèria d'especialització. I per això mateix també agrair que ens hagueu convidat a l'Hidra a aquest interessant simposi. Abans que res, dir una cosa que està vinculat una mica amb el que deia l'Albert. Clar, preparant aquesta taula rodona, he fet, a partir d'aquesta ignorància declarada que us deia, m'he posat a fer una mica de recerca sobre què hi ha escrit i treballat en relació a la qüestió de la renda bàsica i l'habitatge, i més aviat m'he trobat poca cosa. No sé si és que no l'he sapigut trobar, però he trobat poques fonts, hi ha pocs anàlisis. He trobat alguna gent que ha fet recerca sobre com la renda bàsica universal pot tenir un impacte en el fenomen del sensellarisme, com pot ajudar a reduir-lo, un parell o tres de papers acadèmics. També hi ha el treball que heu fet Reventós, Lluís Torrents, el Jordi Arcarons. De fet, venint cap aquí m'han passat l'article, m'han dit, no, sí que hi ha una cosa escrita, t'has de llegir això. I també ho hem llegit, però dic que m'ha sobtat una mica perquè, clar, ara mateix, en països com el nostre, el sector immobiliari i concretament l'habitatge és un enorme distribuïdor de rendes. De fet, el principal distribuïdor de rendes del país és el sector immobiliari. No hi ha cap vector de desigualtat que tingui els efectes que ara mateix està tenint l'habitatge. I concretament, no pas l'habitatge, sinó si s'és propietari o no de béns immobles. A l'Hidra vam fer un estudi fa poc, que vam publicar fa pocs mesos, on ens fixàvem en la polarització que s'està donant entre aquella part de la societat que té propietats i aquella part de la societat que no en té. I el que veiem és que, a pesar de que sovint es parla molt de que, escolta, és que a casa nostra la figura del petit propietari que té un habitatge en lloguer i que és una segona propietat i que a partir d'aquí cobra un ingrés amb el que complementa la pensió, de fet, la figura de la velleta o el vellet, que sense aquell habitatge en lloguer no arribaria a fi de mes perquè té una pensió molt baixa, és una figura que està molt estesa. I el que vam veure amb l'estudi que vam fer a l'Hidra és que a l'estat espanyol la població adulta que cobra rendes del lloguer és al voltant d'un 5%, per posar-ho en la seva justa dimensió. I el percentatge de la població adulta que té un habitatge en lloguer i uns ingressos molt baixos i, per tant, té una certa dependència de cobrar el lloguer és al voltant d'un 0,6%. Per tant, existeix aquesta realitat, però
se sol sobredimensionar. De fet, l'altre dia la nova ministra de Vivenda es va presentar en societat i va deixar molt clar que el govern protegirà aquells petits propietaris que s'han dedicat tota la seva vida a estalviar i a poder-se comprar una segona propietat i que ingressen una renda, un lloguer, gràcies a que són propietaris d'aquesta segona vivenda. El Sindicat de Llogateres de Madrid l'ha rebautizado como ministra de la segunda vivienda. Clar, novament, no? Funciona discursivament, segurament, perquè al nostre país hi ha molta gent que és propietària i hi ha molta menys gent que té una segona propietat, però que d'alguna manera es pot identificar amb aquesta figura simbòlica que és la figura del petit o la petita propietària. Però les dades són les que són. I el que veiem és que hi ha un percentatge molt petit de la població que sol ser població de les rendes més altes, d'ingressos més elevats, una mitjana de 45.000 euros a l'any d'ingressos, que és la població que ingressa rendes de lloguer. I després, en l'altre pol de la jerarquia social, el que veiem és que hi ha una població que cada cop creix més, que no té propietats i que no heretarà. I l'única manera d'accedir a un habitatge, perquè no tenim pràcticament habitatge públic, és pagar un lloguer, anar al mercat de lloguer. En aquest altre estudi, i deixo de fer publicitat de l'Hidra, però en aquest altre estudi que hem publicat aquest any, perquè ens interessa molt aquesta qüestió, l'enquesta llogatera, hem vist que a la ciutat de Barcelona la població de lloguer no para de créixer, en 4 anys ha passat del 38% a més del 40%, creix molt ràpid. I el que veiem d'aquest 40% de la població que viu de lloguer és que 7 de cada 10 no esperen heretar cap propietat. Clar, això d'alguna manera ens va sorprendre perquè ve a qüestionar la idea segons la qual la generació llogatera o les dues generacions llogateres que tenim ara són filles de generació baby boomer, que és generalment propietària i, per tant, aquestes noves generacions heretaran a l'habitatge en propietat dels pares. Bé, vam veure que en aquesta enquesta el 71% de les persones responien no tinc expectativa d'heretar res. Aleshores, ens trobem amb una polarització creixent entre una part de la societat que té una propietat i una part encara molt més petita que té propietats que pot posar en lloguer, i una altra part de la societat que no té cap actiu immobiliari, no té cap propietat i que, a més, és més pobra que la part propietària i que per accedir a un habitatge li ha de pagar un lloguer cada cop més alt a la part propietària. Per tant, ens trobem en un joc, com deia al principi, de distribució de rendes profundament desigual de baix cap a dalt. I, evidentment, no parlem només dels fons voltor. Parlem perquè els fons voltor, diguem-ne que són identificables i són una minoria social, o els bancs. Parlem que hi ha una desigualtat entre segments de la pròpia societat, entre grups socials. I, a més, tenim un sistema que privilegia aquesta estructura. Només una dada, sistema fiscal. Els propietaris d'habitatges en lloguer paguen menys impostos quan cobren lloguers que quan van a treballar. És a dir, l'IRPF, hi ha una deducció, una bonificació fiscal que diu que si tu poses habitatges en lloguer, del que cobres només tributes sobre el 40%. L'altre 60% del que has cobrat no forma part de la base impositiva. En canvi, com sabem, les rendes del treball estan molt més fiscalitzades. Per tant, tenim un sistema econòmic i polític que premia el rendisme per sobre del treball. Aleshores, davant d'això, què fer? Bé, podríem parlar també del problema de les herències i de l'impost de successions. És a dir, que no és només que tenim un sistema regressiu i injust a l'hora de tractar aquells que paguen lloguers i aquells que cobren lloguers, sinó que també és injust a l'hora de tractar el problema de la desigual distribució de la propietat. És un sistema que està fet
per afavorir a qui té una propietat. I és així perquè no crec que sigui simplement perquè, hòstia, és que hi ha gent molt malvada que està en contra de la justícia social, que també en part sí, però hi ha un problema més greu, que és que tenim un sistema fiscal derivat del model que s'ha construït en aquest país al llarg de 60 anys. Però la societat està canviant i aquesta polarització ens obliga a que les polítiques públiques vagin en una nova direcció. En la línia del que deia l'Albert, cal començar a reconèixer certs drets i aquest reconeixement s'ha d'aplicar, doncs, per exemple, a l'àmbit de la justícia fiscal. Aleshores, què podem fer? I ara sí que vaig al gra sobre la qüestió de la renda bàsica. Hi ha un tipus d'assignació, i ara no us enfadeu, no té res a veure amb la renda bàsica universal, que és les ajudes al pagament del lloguer. No té res a veure. Però és un tipus d'assignació que s'ha fet diverses vegades en les darreres dècades, ara mateix s'està fent a Catalunya, s'està fent a tot l'Estat. Es va fer en l'època de Zapatero. Zapatero també va fer una ajuda al pagament del lloguer i molta gent se'n va beneficiar i de la renda actual, de l'ajuda al pagament del lloguer, se'n beneficiarà també bastanta gent a Catalunya. Què ens demostra l'evidència? No només aquí, sinó a nivell planetari. Aquestes rendes, o aquestes ajudes al pagament del lloguer, tradicionalment tenen efectes inflacionaris. És a dir, que el que contribueixen és a recalentar els preus de l'habitatge i, a més, són ajudes que són absorbides pels propietaris dels habitatges en lloguer, fonamentalment. I, per tant, els efectes positius que poden tenir aquestes ajudes per a aquelles persones que estan en una posició de debilitat solen diluir-se. Aleshores, absorció dels subsidis d'aquestes ajudes per part d'aquells que ja són propietaris d'habitatges i efecte inflacionari, per tant, perjudicant no només aquells que podrien rebre les ajudes, sinó el conjunt de persones que paguen per un habitatge. Aleshores, clar, evidentment això no ens explica què passaria si s'aplica una renda bàsica universal i quin impacte tindria en el problema de l'habitatge. Però sí que crec que ens dona una pista sobre quin és el gran repte. A mi em sembla que amb un sistema econòmic i social on l'immobiliari és un distribuïdor de rendes tan fonamental, la renda bàsica segurament, si té un repte claríssim, és aquest model econòmic, aquest sistema. A més, parlo del sistema en global, però, per exemple, amb aquest article molt interessant que heu escrit el Jordi Arcarons, el Daniel Ramentós i el Lluís Torrents, parleu de com, a més, evidentment, la renda bàsica universal impactaria diferent en una determinada zona on el preu de l'habitatge és molt alt i en una zona on el preu és més baix i també afectaria diferent aquell que ha de pagar un habitatge i aquell que no. I, de fet, es fa una proposta molt interessant d'una renda bàsica universal per trams, és a dir, trams diferents i quanties diferents segons si has de pagar un habitatge o no l'has de pagar. A mi em sembla que és una idea molt interessant i vàlida i per seguir desenvolupant. La qüestió és que l'èxit d'aquest projecte de renda bàsica universal em temo que dependrà d'intervenir de forma molt decidida en el sistema de l'habitatge i d'intervenir concretament en la propietat privada, diguem-ho clarament. Hi ha moltes maneres de fer això. De fet, en els darrers anys, sense plantejar cap mena de proposta, diguem-ne, gaire radical o comunista, hi ha hagut una gran discussió a Espanya sobre la funció social de la propietat privada. Quan tu planteges, com ha dit l'Albert, anem a regular el mercat privat del lloguer, tu estàs dient, escolta, doncs, anem a debatre quina és la funció social de la propietat. És a dir, estem dient-li al propietari d'un immoble que vostè és propietari d'allò, té un dret de propietat privada, però els límits, els continguts d'aquest dret estan delimitats per la funció social d'aquesta propietat privada, que és, bàsicament, que és un habitatge i que és un sostre per a algú altre. Aleshores, clar, evidentment, insisteixo, l'Albert ja ho ha dit, clarament
s'ha de fer algun tipus de regulació del mercat per garantir que no es pot especular amb els preus, perquè qualsevol possibilitat de seguir pujant els preus permetria als tenidors d'habitatges en lloguer absorbir la renda bàsica i diluir-ne els efectes. També cal, evidentment, fer alguna cosa amb tot aquell estoc d'habitatge que està generant escassetat artificial. Fa poc van sortir les dades de l'Instituto Nacional d'Estadística que ens mostraven que a l'estat espanyol hi ha pràcticament 4 milions d'habitatges buits. I a les ciutats, és veritat que els nombres són més baixos, però una ciutat com Barcelona, i disculpeu-me que, per exemple, no tinc dades avui de Lleida, però Barcelona, on hi ha, per què dic Barcelona? Perquè allà hi ha molta pressió especulativa i molt d'interès en posar en lloguer o en venda certs habitatges, doncs allà veiem que el 10% de l'habitatge pràcticament està buit i si no està buit està destinant-se a usos anòmals, que vol dir desviats al mercat de lloguer turístic o lloguers de temporada discontinus, etc. Per tant, també hauràs d'actuar sobre tota la part del sistema d'habitatge que està generant escassetat artificial i que està empenyent els preus a l'alça. I finalment, ja per acabar, evidentment, com deia l'Albert, hem de fer alguna cosa amb el greu problema de l'habitatge públic, és a dir, seguim sent l'anomalia europea, un país on no arribem ni a un 2% d'habitatge protegit. Clarament ho hem de fer com a forma de garantir el dret a l'habitatge. Però, novament, clar, aquí hi ha una altra qüestió, que és l'habitatge públic requereix d'una inversió per part dels governs enorme, concretament, ara mateix, per com està estructurat l'Estat, dependria que l'Estat central augmentés de forma radical, sideral, la inversió en habitatge públic, és a dir, les comunitats autònomes deriven els seus pressupostos del pressupost estatal, per tant, és una decisió que es juga a la batalla de Madrid, al Congreso. Però aquí hi ha una qüestió molt interessant, i és que l'habitatge públic també opera com una forma de renda bàsica indirecta. És a dir, em poso en el paper o en la pell d'algú que estigui treballant per avançar en l'agenda de la renda bàsica universal i que hagi d'anar a Madrid a barallar-se amb els partits polítics i els grups parlamentaris d'allà. Clarament, se't plantejarà una dicotomia. Si tu planteges, fem una inversió, instaurem una renda bàsica universal i també fem habitatge públic, aquí el que plantejaran és que són dos programes extremadament costosos. I a més, també se't plantejarà que l'habitatge públic pot ser un substitut de la renda bàsica universal. Perquè si tu no has de pagar un habitatge, si l'habitatge és pràcticament gratuït o en un món ideal, si l'habitatge és 100% gratuït, de sobte tens una sèrie de diners, de recursos, de temps i d'energies que alliberes per fer altres coses, que és l'objectiu de la renda bàsica universal. Per tant, a mode de pregunta, ho deixo sobre la taula, hauríem de pensar com combinaríem una agenda que, per una banda, ens permeti desenvolupar una renda bàsica universal i, per altra banda, construir un autèntic sistema d'habitatge públic fent que les dues mesures encaixin i s'articulin de forma virtuosa, sense que es trepitgin i sense que un partit o un grup parlamentari et digui tu m'estàs dient ara que faci un augment d'inversió pública brutal amb renda bàsica i amb habitatge públic, has d'escollir, no? I no ens interessa escollir, ens interessa veure com ho fem tot. Fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs res, jo crec que ja s'ha dit tot, però encara dir alguna cosa. En primer lloc, dir que estic d'acord amb tot el que s'ha dit. Vull dir que no crec que tinguem cap objecció al que han dit tant l'Albert com el Jaime. En tot cas,
només dir que crec que costaria molt més universalitzar l'habitatge, almenys en una primera, que no pas, o sigui, fer l'habitatge gratuït per tothom, tot i que podria ser una mesura que podria arribar a ser equivalent a la renda bàsica, que no al cost d'una renda bàsica. En tot cas, jo crec que són mesures complementàries i que jo crec que hem de jugar a favor. De fet, una de les preguntes més freqüents que sempre ens fan amb els que estem intentant avaluar el cost de la renda bàsica o com es financia és si la renda bàsica seria inflacionista en el mercat de l'habitatge, no? I al final la resposta sempre acaba sent la mateixa. És que el problema de l'habitatge és molt més gran que no només la renda bàsica. El que es necessita és combinar les dues coses, polítiques d'habitatge i polítiques de renda, no? I aquí jo crec que l'Albert ja ho ha resumit, no? Vull dir, control de preus, perquè la situació és la que és, incrementar el parc públic o el parc d'habitatge accessible socialment, no? Jo el que intentaré és, amb aquesta presentació que he fet, és dir, bueno, com podríem articular certa política per abordar aquest problema, no? O sigui, com la renda bàsica és un instrument que ens pot ajudar a abordar una política d'habitatge i quin tipus de política d'habitatge hauríem de fer tenint en compte el context i la situació que tenim al nostre país. Bueno, això són 4 números que he tret bàsicament del cens d'habitatges del 91, del 2001, del cens de població i habitatges del 91, del 2001, del 2011 i del 2021. I què és el que ens estem trobant? Ens estem trobant una cosa que és molt curiosa, però que té un impacte brutal, que és que els habitatges són igual de grans ara que fa 40 anys, però que hi viu una tercera part menys que els que hi vivien. Per tant, això és com si es perdessin una tercera part dels habitatges. I això és una realitat que és incontestable, bàsicament perquè les famílies són més petites. Hem passat de... Aquí no hi ha la dada del 81, però l'any 81 estàvem aproximadament a una mitjana de 3,5 persones per llar i ara estem a 2,5. O sigui, hem perdut un habitant en mitjana. No només això, sinó que les famílies són més líquides, necessiten molts més canvis. Ara hi ha moltes més famílies monoparentals que no pas famílies nombroses i se'n creen moltes més de monoparentals que famílies nombroses. I després tenim un altre element que té un impacte molt gran, que és que el creixement vegetatiu, o sigui, la diferència entre naixements i morts els darrers 6 anys, crec que va sortir la dada aquesta setmana, és negatiu, o sigui, estem perdent població si només comptabilitzéssim el creixement natural, i tot el creixement que estem tenint és a base d'immigració, amb 2 onades molt grans, immigració estrangera. Una onada entre mitjans dels anys 90 i fins que va esclatar la crisi immobiliària financera del 2008, un període d'estancament i després una altra revifada a partir del 2016 aproximadament, on ens hem situat ja amb taxes molt elevades. Per dir-vos una xifra, a Barcelona ciutat, la població entre 25 i 39 anys, el 58% han nascut a l'estranger. O sigui que quan passegeu per Barcelona i escolteu parlar en anglès o en qualsevol altre idioma, ja no castellà, no són guiris, són veïns, són veïns que a més pressionen pels 2 costats. Sempre dic, hi ha els expats, que són immigrants qualificats que venen a un sector tecnològic o a treballar amb les multinacionals, i després tenim, que això és un 20%, i després tenim un altre 80% que són immigrants que es venen a buscar la vida expulsats dels seus països per intentar millorar la seva situació. I els 2 pressionen sobre el mercat de l'habitatge, amb diferents maneres. La prova pilot de renda bàsica proposava pagar 800 euros al mes per un adult. En aquests moments l'altre dia em deien que una habitació a l'Eixample costa 800 euros. O sigui, llogar una habitació en condicions, 800 euros al mes. Per tant, ja tenim aquí el primer desencaix entre si la renda bàsica permetria accedir a garantir el dret a l'habitatge. Per tant, tenim un problema gros i el primer problema és com abordem aquest repte
demogràfic. A nivell estatal, a nivell del Regne d'Espanya, a més, el que tenim és una concentració de la població geogràfica. Això només són les quotes de com s'està repartint la població des de l'any 55 fins a l'any 2020. Tenim que tot el que rodeja Madrid ha perdut població, la seva quota ha perdut 15, gairebé 16 punts, i tot això ho ha guanyat Madrid, la meitat aproximadament, la costa mediterrània, i després s'han mantingut les comunitats forals. Però vull dir que ja Madrid actua com un gran forat de concentració. No només passa, a nivell estatal, sinó, per exemple, a Catalunya, si féssim una ratlla, de Manresa a l'esquerra i de Manresa a la dreta, de dalt a baix, tindríem que mig país s'està despoblant i l'altre mig país està incrementant població, excepte llocs com Lleida, que estan a la plana, etc., però tot l'altre, Terres de l'Ebre, Pirineu, etc., s'està despoblant. Per tant, a sobre tenim un problema de desconcentració, de segregació territorial. Després tenim les coses que ja han comentat, tant l'Albert com el Jaime. Diu, han desaparegut pràcticament ja les rentes limitades, que això era com una fórmula que hi havia de protecció per la gent més gran, tot i que l'altre dia intentaven desnonar una pobra dona a Barcelona perquè devia 88 euros, que al final els havia pagat, una cosa bastant espectacular, i ho feia una petita propietària, vaig llegir, que havia comprat l'habitatge per especular, bàsicament. Òbviament no tenim habitatge social, estem per sota del 2%, Barcelona estava a l'1,5%, vull dir molt poquet, i després tenim el problema dels joves. Els joves no compren, els joves no tenen diners per comprar. Si agafem les estadístiques de l'enquesta financera de les famílies, del 2007 al 2020, la capacitat adquisitiva dels ingressos dels joves havia caigut un 25% en termes reals. Suposo que ara amb la inflació encara haurà caigut una mica més. I no tenen res, o sigui, realment s'ha perdut aquella vocació que hi havia de poder estalviar per poder donar una paga i senyal, una hipoteca, etc. Tot això ara, els joves, ha desaparegut, per tant, estan en aquests moments condemnats a llogar si poden. I després això que també explicava molt bé el Jaime. Tenim un model on estem transferint contínuament rendes dels joves cap als vells, per dir-ho d'alguna manera. És un país per vells. La pel·lícula deia no és un país per vells, doncs aquest és un país per vells. I les projeccions tampoc pinten gaire bé. Les projeccions que ha fet l'INE ens diuen que es crearan a Espanya 3,1 milions de llars, dels quals el 96% seran de noves llars netes, seran per una o dues persones. Bàsicament, gent gran que es quedarà sola. Si volguéssim cobrir amb aquests 16 anys de la projecció els habitatges que es necessitarien per donar cobertura a aquestes necessitats, estem parlant gairebé de 200.000 habitatges anuals en els propers 16 anys. Recordo que la proposta que feia Sumar amb el programa electoral ha fet 200.000 habitatges per any durant 10 anys, per tant ja anaven amb aquesta línia. Clar, quants n'estem fent ara? Aquesta és això que està en groc és una estadística indirecta, que és l'estadística del Ministeri de Vivienda, abans era el Ministeri de Transport, de Medi Ambiente, ara és de Vivienda o de Segunda Vivienda. Si mireu només els dos últims anys, del 2022 al 2021, han crescut els habitatges 91.000, o sigui, 92. Estem a la meitat del que es necessitaria per atendre aquestes necessitats. Ara, és una dada curiosa perquè el que està passant és que està havent-hi una reducció molt gran, i això ho estem notant a Barcelona, per exemple, a l'àmbit
de Barcelona de les segones residències. O sigui, hi ha molta gent que s'entequen a viure el que abans eren segones residències, perquè no poden. Aquesta gentrificació que està passant a les grans ciutats està arribant a que les urbanitzacions que envoltaven a 50, 70, 80 quilòmetres de Barcelona estan sent ocupades ara per primers habitatges. Suposo que també el fenomen després del Covid de poder fer més teletreball, etc., està ajudant, però igualment ens posa en un problema del que està passant. Jo crec que hi ha un problema ara en aquests moments que ja és el desfasament entre les necessitats d'habitatge i la producció que hi ha. I això tindria un altre problema. Encara que fóssim capaços de doblar la producció d'habitatges, en el cas que Catalunya ha calculat que hauríem de triplicar, o sigui, necessitem uns 35.000 habitatges nous cada any i a Catalunya se'n fan uns 12.000, però diguéssim, entre 2 i 3 vegades el que s'està fent, és que tampoc hi ha mà d'obra per produir-la. O sigui, a sobre tindríem que fer un plantejament tècnic, industrial, de com canviar el model, a part de, òbviament, generar el sòl necessari, etc. Per tant, tenim, diguéssim, en català diem un atzucac bastant important amb el tema de l'habitatge. Llavors, quines solucions podem plantejar a curt termini? Algunes ja s'han dit. El que necessitem primer és generar més estoc d'habitatge, ja sigui existent o no existent. Seguir activant les segones residències en la mesura del possible. Això implicaria, òbviament, millorar el transport públic, perquè les urbanitzacions a Catalunya, per dir alguna cosa, i altres llocs no es caracteritzen per tenir una xarxa d'habitatge magnífica. Activar tots els possibles habitatges que no són habitatges actualment, per exemple, locals en planta baixa que podrien ser habitables, molts habitatges que no s'estan utilitzant com a habitatge. El Jaime posava exemples, els apartaments turístics, els apartaments de temporada, però també negocis, notaries, perruqueries, entitats, etc., que estan ocupant molts habitatges per altres usos. Jo proposo també una idea que és, i això també ha sortit, que és que l'edat mitjana de morir-se al nostre país és de 85 anys. Vol dir que els hereus tenen entre 55 i 60 anys, aprox. Per tant, ja tenen l'habitatge arreglat, i si no l'han arreglat ja és un problema. Per tant, els hereus reals seran els nets que s'hauran de repartir entre varis l'habitatge. Per tant, és difícil, això que dèiem, que el 70% de la gent que viu de lloguer estiguin esperant heredar un habitatge. Per tant, el que s'hauria de fer és intentar fer polítiques fiscals d'afavorir que aquest estoc dels habitatges que queden buits per la mort de la persona poguessin engruixir, passar a algun tipus de borsa d'habitatge social. No vol dir que els expropiem, sinó que senzillament que puguem afavorir que passin a alguna bossa d'habitatge social. Després tenim l'altre problema, que és la densitat d'ocupació. Us poso l'exemple de l'Eixample de Barcelona. A l'Eixample de Barcelona tu no pots tenir més pisos que dividir el total de metres quadrats per 80. Clar, si els pisos, la majoria, passen a ser d'una o dues persones, podríem fer pisos més petits, el típic exemple de dividir un pis de 120 metres quadrats amb dos de 60. Això ara legalment no és possible, perquè hi ha aquests límits de 80, però sí que es podria plantejar fer aquestes divisions. I després hi hauria la part de construir, òbviament, construir, i si pot ser ràpid, doncs millor que lent, i si pot ser industrialitzadament, doncs també millor. I ara us explico la meva història, la meva història de les meves responsabilitats ara a la Generalitat. Què ens estem trobant? Ens estem trobant dues coses que estan actuant gairebé col·laborativament, tot i que no tenen res a veure. Un és l'envelliment de la població. Tenim unes projeccions demogràfiques que ens diuen que d'aquí al 2050 la població més gran de 65 anys creixerà més d'un 60% i la població de més de 85 anys es doblarà. Posem 85 anys perquè és
quan la gent, el que en diuen sobreenvelliment, persones que ja són molt grans i que tenen moltes necessitats de dependència. Això vol dir que la població de més de... Aquí he posat 53, és un error, són 65 anys, passarà del 20% al 30%, i que, a més, molta d'aquesta gent, sobretot en les ciutats, viuen en habitatges que no són accessibles, que no tenen ascensor. Aquesta gent, si no volem que no puguin sortir de casa o que tinguin que anar a una residència contra el seu desig, els haurem de buscar algun habitatge que sigui més adaptat amb ells. I això ens passa també tant a les ciutats, però també ens passa amb el món rural. I aquí és un dels reptes que tenim, evitar el despoblament, fent que la gent es pugui quedar a casa. Diguéssim, tenim un problema important a la banda de la gent gran. I per l'altra banda tenim el que ens passa amb els joves, que ja ho he explicat, els joves no poden emancipar-se i això ens provoca també les taxes de natalitat i de fecunditat més baixes de la història. Tenim les mateixes taxes que durant la guerra civil i, de fet, quan preguntes a la gent quants fills voldria tenir i quants n'acaba tenint, també som el país d'Europa amb una diferència més gran. Això no és política natalista, és senzillament preguntar a la gent jo voldria tenir 2 fills i resulta que només en tenen 1,17. O sigui, n'hi ha un que en té 2 i després dels altres només... O 17 de cada 100 en tenen 2 i els altres en tenen 1. Tenim la bretxa més gran d'això. I tenim altres problemes del que se'n diu desinstitucionalització, que vol dir que tenim persones sense llar que els hem de donar sortida, persones sense llar invisibles, gent que viu en habitacions en condicions precàries que també els hem de donar sortida, tenim persones amb discapacitat o persones amb malalties mentals ingressades en centres que també els hauríem de donar sortida. O sigui, hi ha tot un pack de necessitats d'habitatge. Clar, les propostes. Ja s'ha parlat una mica del control de preus. L'altra proposta és, òbviament, incrementar l'oferta. Hem parlat una mica de les propostes generals. Jo aquí concreto una mica més. Jo crec que si el problema és que necessitem molts habitatges petits, perquè és on creixerà la demanda d'habitatge i, a més, adaptats, doncs el que hem de fer és construir un gran parc d'habitatges, que en diríem amb serveis, per poder començar a convèncer a la gent gran que està en condicions precàries que vagin a viure amb el que en diem habitatges amb serveis, etc. Això és una cosa que ja existeix, però que s'hauria de potenciar molt més. Què faria això? Faria que, per l'altra banda, la gent que es mou dels habitatges no tan accessibles, etc., cap a aquests habitatges quedarien buits i aquests habitatges són els que utilitzaríem per donar sortida a les necessitats de la gent jove. O sigui, els habitatges que deixen lliures no els destrueixen, sinó senzillament el que s'han de fer és potser, òbviament, reformar, etc., però que també passin a engruixir el parc públic o d'ús social. Per l'altra banda, és obvi que necessitem construir. I aquí, òbviament, les inversions són molt importants, però jo crec que aquí el dilema que deia el Jaime entre o posem diners a la renda bàsica o posem diners a l'habitatge, jo crec que aquí tenim una mica més de solució perquè al final a la renda bàsica no et vindrà un inversor i et muntarà un pla de negoci, perquè és una transferència fiscal redistributiva. Amb el tema de l'habitatge sí que podem trobar segurament col·laboracions público-privades amb el que se'n diu allò lucre controlat, o sigui, hi ha promotors d'habitatge social que jo crec que aquí, si veuen un negoci, no un gran negoci especulatiu, però sí que si veuen possibilitats d'invertir i tenir una rendibilitat mínima, doncs segurament, i ho llegeixes en premsa, hi hauria gent que estarien disposats a invertir. I aquí podríem jugar també amb diverses modalitats, que algunes ja s'estan experimentant, l'habitatge cooperatiu, l'habitatge que vol dir que el que fas és tu cedeixes el sòl durant 75 o 90 anys i per tant pots buscar-te un finançament per fer la construcció,
l'habitatge amb lloguer social, òbviament, aquest seria ja amb inversors amb més capacitat de múscul per invertir, siguin públics o siguin privats, o també la venda, la venda amb condicions de preus protegits, sempre que la protecció sigui indefinida, que aquest és l'altre gran problema que hem tingut en el nostre país, que hem fet habitatges protegits de venda, però que la protecció es queia al cap de 20-25 anys i, per tant, ja passaven una altra vegada al mercat. Bé, això ja ho he comentat, que seria això, que tot el que s'alliberi s'hauria de passar a bosses d'habitatges perquè hi puguin accedir els col·lectius on nosaltres necessitem cobrir les seves necessitats. El finançament. Clar, encara tenim un país on la gent gran que necessita moure's, bàsicament, o estan pagant un lloguer, que ara ja és lloguer de mercat, o són propietaris. Per tant, si es mouen en un altre habitatge, doncs ells podran seguir cobrant el lloguer de l'habitatge que alliberen o deixen de pagar el lloguer que pagaven i podran pagar el de l'habitatge, el de l'habitatge nou. Per tant, pensem que el moviment de la gent gran no serà especialment complicat en termes financers. On pot ser més complicat el moviment? Amb els joves, òbviament. Clar, jo crec que aquí sí que entraria, la renda bàsica ajudaria molt a poder fer aquest moviment, perquè si els joves tenen una renda garantida, a l'hora de firmar un contracte de lloguer, a l'hora de firmar una hipoteca amb l'eventual cas que fes un habitatge cooperatiu, etc., seria molt més fàcil perquè saben que passi el que els hi passi amb el mercat laboral tan precari que tenim, doncs que sempre podrien tenir certa garantia, a part de les garanties que pot donar l'Estat. I després, si es necessitessin altres tipus de serveis pels col·lectius més específics, això que us deia, discapacitats, etc., aquí el finançament tindríem per un costat la part de la renda bàsica i per l'altra banda el propi finançament que té la llei de la dependència, els serveis socials, etc. Sempre s'han de separar aquestes fonts i sempre els que defensem el finançament de la renda bàsica sempre diem que les prestacions de l'estat del benestar es mantenen, o sigui, no les estem substituint per la renda bàsica. La renda bàsica és cobertura de necessitats bàsiques. Per tant, i acabo aquí, el rol de la renda bàsica és assegurar la cobertura de les necessitats bàsiques i a la vegada que la gent pugui accedir a l'habitatge i, entrant en el que comentava Jaime, òbviament no podem ser aliens a les diferències territorials que hi ha i a les diferències de les pròpies persones. O sigui, hi ha territoris on el cost de l'habitatge és més car, hi ha territoris on el cost el règim de tinença, aquest 40% de llogaters a Barcelona és diferent que la mitjana espanyola, que està al voltant del 20%. Per tant, aquí s'hauria de tenir en compte això i segurament un model que combinés una renda bàsica on hi hagués la cobertura de necessitats bàsiques sense habitatge per un costat i la cobertura de necessitats de l'habitatge per l'altre, tenint en compte aquestes diferències, potser seria més, com a mínim, eficient en termes econòmics. I després, com a resultat final d'això, una renda bàsica el que faria seria revertir aquesta transferència que tenim en aquests moments de joves cap a gent gran, rentista o fons d'inversió, que darrere hi ha gent gran, o sigui, tampoc és que siguin diferents, i cap a les famílies, perquè la renda bàsica, òbviament, com que és universal i paga també per les famílies, doncs posaríem un peu també amb una de les dues grans mancances que tenim en polítiques socials al Regne d'Espanya quan ens comparem amb Europa és la cobertura de les necessitats bàsiques, sobretot les ajudes a famílies, i el tema de l'habitatge. Per tant, mataríem o que intentaríem reduir el problema dels dos costats. I ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís, Jaime, Albert. Si os parece bien, como empecemos un poquito más tarde, vamos a ampliar un poquito y voy a dejar que sea el público el que haga preguntas o veo que ya hay palabras pedidas por ahí. Perfecto. Vale, pues
Genial. Por allá arriba. Hola, buenas, se oye, ¿no? Sí, quería saber, o sea, el título de la sesión era sobre renta básica y vivienda, pero bueno, quería saber vuestra opinión sobre las rentas condicionadas y la vivienda. Yo voy a hablar como voluntario en Argilan SK. Trabajamos haciendo asesoría en renta garantizada de ingresos en el País Vasco y una parte no despreciable de las consultas que tenemos en la asesoría son sobre temas de vivienda. Y bueno, lo que me ha dado tiempo a hacer un análisis ahora súper rápido mientras os escuchaba, los problemas que solemos tener. Y sobre todo, bueno, tenemos un problema con las nuevas solicitudes que normalmente a día de hoy estamos atendiendo nuevas solicitudes sin aprobar de mayo. Claro, la gente que toma las decisiones sobre las nuevas solicitudes, no sé en qué piensa dónde vive la gente, pero bueno, pues la gente para hacer estas solicitudes tiene que presentar un sitio donde vive, tiene que pagarlo y desde mayo aquí, pues no sé si piensan que son ricos antes de pedir la RGI o bueno, no sé. Dentro de estas condiciones, la siguiente condición es el tema de la residencia efectiva. Ahora mismo, por lo menos en Vitoria, donde yo vivo, tenemos un grupo bastante activo, no solo nosotras en Argilan, sino más gente con el tema del padrón, que no es la única forma de justificar la residencia efectiva, pero bueno, conseguir un alquiler en la vivienda es muy difícil, conseguir una vivienda con padrón es doblemente difícil. Entonces, también tenemos un montón de problemas con eso. Tenemos problemas con la ayuda que habéis estado comentando. La renta garantizada de ingresos está ligada al complemento de vivienda. Entonces, cuando la gente se queda sin la renta garantizada de ingresos, se queda sin la ayuda para la vivienda y es un auténtico desastre. Pues, bueno, parece que el año que viene, el 1 de abril, va a cambiar y bueno, va a ser la entidad del Gobierno vasco dedicada a la vivienda la que va a dar la ayuda, pero bueno, ahora mismo es un quebradero de cabeza. Bueno, y luego un montón de problemas adicionales con la vida de las personas. Yo que sé, que me cabreo con mi pareja y me voy de casa y entonces pues si no comunico en 15 días, bueno, pues me genera un montón de problemas, bueno, y así podría seguir hasta un rato largo. Entonces, el tema de las rentas condicionadas y la vivienda. Bueno, es que va de Euskadi, yo también soy de Euskadi. Hay dos cosas que, bueno, a ver si me da tiempo de comentar la de Lluís, pero la decisión que en su momento tuvimos que tomar en Euskadi cuando hicimos la iniciativa legislativa popular que se vio el año pasado es la que habéis defendido, de que no podíamos ligar la renta básica incondicional a la vivienda. ¿Por qué no la podíamos? Porque íbamos a un nivel de renta básica incondicional que superaba con mucho el umbral de pobreza. Nosotros defendíamos una renta básica para una persona sola de 900 euros. Y poníamos un artículo en la ley que decía el tema de la vivienda va por la vía de la Consejería de Vivienda, etcétera. Claro, esto que antes ha estado contando Íñigo, pues efectivamente nos creaba un problema de comparación con cómo está el sistema de rentas de garantías de ingresos, rentas mínimas en Euskadi. En Euskadi hay una separación. La renta de garantía de ingresos para una persona sola ahora mismo es de 800 euros. Pero si esa persona tiene necesidades de alquiler, cobra otra prestación también subjetiva, derecho subjetivo, que se llama la prestación complementaria de vivienda de 300 euros. Es decir, que nuestro modelo se parecía a eso. Cuando habéis estado comentando, y la parte de Luis, por ejemplo,
el intento de meter de alguna forma, aunque sea personalizadamente, he leído muy rápido lo que aparecía en la diapositiva, dentro de la renta básica, este problema de la vivienda, yo no me complicaría la vida, yo lo quitaría, porque hoy en día, él lo decía al principio, pero luego he visto que ha terminado por otro lado, tenemos más fácil luchar por la renta básica incondicional que por la vivienda. Por desgracia es así. Entonces, no deberíamos de complicarle la vida a la renta básica incondicional, que será para mantener unas condiciones de vida dignas, excepto las de la vivienda, y muchas de las que ha contado Luis y de las que habéis hablado, a mí me parecen bien. O sea, pero el tema de la vivienda es un tema de una dificultad enorme. El tema de la renta básica, no. Desde el punto de vista conceptual y desde el punto de vista de cómo lo tenemos más o menos enganchado. El tema de la vivienda es mucho más complicado. Vale. Os quiero pedir intervenciones cortitas porque tenemos poco tiempo, ¿vale? Hola, antes que nada daros las gracias por las fantásticas ponencias que acabáis de tener. Me llamo Maite y vivo en la cueva de Alí Baba. Vengo de Madrid. Alí Baba y los 40 ladrones. Allí viven toda la derechona de muchos países porque escaquean impuestos. Entonces, en esa cueva de Alí Baba se han tomado muchas de las medidas de una de las páginas que ha puesto ahí Lluís. Se han convertido locales en casas, almacenes se han convertido en casas, los bares de mi barrio se han convertido en casas, la mayoría, y en mi bloque de vecinos un pequeño almacén se ha convertido en una casa donde viven 6 personas en una habitación. No me preguntéis cómo lo hacen, pero viven ahí, ¿vale? La ley, el intento de ley y de abaratamiento del precio por control de precio de la vivienda, en la ley que se ha hecho desde el Estado, que me la he leído hace poco, pone que no se puede subir más del 10% una vivienda en una zona tensionada. Pero la gestión de la política de vivienda depende de las comunidades autónomas. Repito, vivo en terreno del PP. ¿Qué ha ocurrido? Que los gobiernos autónomos de la derecha se han negado a declarar cuáles son esas zonas tensionadas. Se han negado a declarar que existen esas zonas tensionadas. Entonces, tu casero te dice, antes, hasta ahora, pagabas 1.100 euros de alquiler por una casa de 2 habitaciones. El año que viene tenés que pagar 1.650 euros. Esta es mi oferta. Y si tú le dices que no, te manda una carta en la que dice que necesita la casa para su sobrina que está en el paro y al mes siguiente le va a alquilar la casa a quien le dé la gana por 1.600, no, por 1.700 y se la quitan de las manos. Entonces estamos viviendo el fenómeno de la gentrificación, los jóvenes no tienen dónde vivir, pero es más triste todavía. Tenemos familias enteras hacinadas en una habitación, ¿vale? Y entonces creo que el problema de la vivienda no pasa solamente por eso, pasa por entender que la vivienda es un derecho, que no es un negocio, y hasta que no entendamos que eso es así, nuestros jóvenes no se van a independizar, no van a hacer familias o van a vivir, pues tenemos gente viviendo debajo de puentes, podemos seguir así. Entonces yo no mezclaría el tema de la renta básica incondicional con el derecho a la vivienda, pero sí, y como hacemos hasta ahora los activistas que estamos en la calle, es decir, esto es además de, y considerar irrenunciables el derecho a la vivienda, el derecho a la educación y el derecho a la salud como derechos universales. Creo que los separaría, pero los mencionaría juntos. Nunca entender como renunciables el resto de los derechos y entender la renta básica como un derecho además de. Nada más. Hola, bon dia. Gràcies per les ponències. Muchas gracias también por tu información. Sí que volia dir, jo porto 15 anys de serveis socials en zona rural, aquí a Lleida, el ponent,
I clar, m'ha sorprès una mica el que ha dit el Lluís Torrent, sobretot, el tema de que faltaven habitatges, faltava mà d'obra. Doncs precisament aquí a Ponent tenim mà d'obra i tenim habitatges buits. Per tant, potser s'hauria d'agafar el toro per les banyes d'una altra manera, perquè precisament les meves companyes d'habitatge tampoc no tenen pisos d'emergència quan hi ha situacions realment d'emergència, perquè, per exemple, al Guaire, que és un dels pobles que porto jo, de 2.500 habitants, hi havia uns pisos que fa anys eren per situacions vulnerables i han acabat sent per pisos d'emergència. Per tant, jo crec que una mica traslladar aquest... A mi m'ha xerriat, potser pot servir per Barcelona, no ho sé, soc de Barcelona de fa molts anys, però ja fa molt anys que vic a Lleida. Per tant, aquí a Lleida o a la zona rural, que també heu comentat, jo crec que el discurs potser hauria d'anar cap a un altre tema, fomentar més aquestes cases buides que tots sabem que hi ha als pobles, aquestes pors que tenen moltes famílies, a llogar-les, etc., que es pogués fomentar d'una altra manera, perquè no sé, pobles petits que mai havien tingut cases buides o mai havien tingut ocupacions, ens estem trobant els problemes de les grans ciutats. Per tant, entenc que és difícil fer polítiques de cafè para todos, igual que Barcelona, que és un poble de 2.000 habitants, però sí que s'han de tenir en compte les especificitats. Gràcies. Hola, bon dia, anava a dir bon matí, bon dia, i gràcies per les intervencions, que m'han agradat molt totes tres. Una pregunta potser és desconeixement meu, diguem-ne, però la meva intuïció poc elaborada, no soc economista. Quan parlem sempre de forma intuïtiva que la renda bàsica necessàriament, automàticament generaria inflació en el mercat d'habitatge, és una intuïció, és un temor que jo puc compartir, però quan hi penso, a vegades no ho acabo de veure així i és una pregunta que us llanço, potser més al Lluís o no sé, a qui vulgui contestar-la. Quan diem que ja havia d'haver una integració de la base fiscal per poder finançar la renda bàsica i que sobretot serà el 20% diguem-ne superior de la cua de distribució de renda, aquelles capes que pagaran més en concepte fiscalment, clar, jo penso que sense considerar altres futuribles i altres futurs escenaris, tal com tenim avui, sense actuar d'una forma addicional o legislar addicionalment sobre el mercat de l'habitatge. La meva pregunta és, potser la renda bàsica per se, tal com està ara, no tindria aquest efecte inflacionari tan temut, més aviat al contrari. Per què? Perquè justament amb les dades que deia el Jaime, ja sé que és el cas de Barcelona i no es pot generalitzar, però amb una mica amb brotxa gorda, aquest 20%, aquest 10%, que justament coincideix amb la gent que ingressa aquests 45.000 euros a l'any, aquesta gent, si hi hagués una integració de la base fiscal per la reforma necessària, la reforma fiscal per pagar la renda bàsica, serien, que són els que concentren més propietats per posar en lloguer, serien justament els que menys incentius tindrien per augmentar els preus d'aquest lloguer, justament perquè serien encara més perdedors fiscalment per pagar la renda bàsica, amb la qual cosa, i aquí tanco la pregunta, el dubte, no sé si realment aquesta intuïció de que la renda bàsica necessàriament comporta un augment inflacionari realment seria així. Per altra banda, potser aquest petit comentari va més pel Jaime. Sí que hi ha alguns estudis fets, tot i que molt poquets, sobre relació renda bàsica i mercat d'habitatge. Particularment hi ha un estudi fet, una microsimulació feta pel James Family Institute de Nova York, que planteja diferents escenaris. Molt ràpidament, amb una renda bàsica de 5.000 euros a l'any, és modesta, òbviament, però és el que hi ha, amb habitatges d'aproximadament 2,6 persones per habitatge, que és una mica més que el que tenim a Barcelona, però no molt més. Ens diuen que una renda bàsica finançada amb recursos extramunicipals, és a dir, una renda bàsica autonòmica, en el cas espanyol, o inclús estatal, tindria un efecte inflacionari sobre els habitatges de solament un 1%, que és quasi bé, i aquí em corregeixes que segurament sabràs més, crec que el topall d'augment pels lloguers en les zones tensionades que ha establert el govern espanyol és del 2 o del 3%, no recordo bé exactament, com a mínim a Catalunya, és a dir, un 1% d'inflació seria la meitat o un terç d'aquest topall que ha posat el govern i en qualsevol cas seria bastant menys d'un terç de l'efecte inflacionari que ja tenen interanual que ja té el mercat d'habitatge. Amb la qual cosa, no sé, aquesta falsa intuïció potser i aquestes dades empíriques que existeixen em porten a pensar que potser, repeteixo, amb l'escenari actual, sense futuribles, sense actuar de forma addicional legislativament o judicialment sobre l'habitatge, sense construir més, etc., potser aquest temor que tenim inflacionari no seria tal. Sé que estic obrint una caixa negra, però...
Bueno, si os parece... La última. Vale, pero muy breve, porque también se pidió por aquí y si no nos vamos mucho el tiempo, ¿vale? No, yo voy a ser corto. Bueno, a més que... Perdó. Bueno, ha estat molt interessant aquestes ponències i podríem estar parlant fins a les 6, no? Perquè hi ha temes que m'han encantat, no? Per exemple, no sé, el mercat del sol, jo penso que no és un mercat concurrent, per tant, allò de l'oferta i la demanda ho fico entre cometes. Però sí que vull plantejar una qüestió. Resulta que els propietaris o promotors del sol tenen que cedir gratuïtament a l'Ajuntament el 15% de l'aprofitament urbanístic en forma de solar urbanitzat. És a dir, els ajuntaments són propietaris de sol urbanitzat a cost zero. Llavors, jo pregunto, tan difícil és fer obra pública en sol urbanitzat de cost zero, que vol dir que el producte final tindria un cost inferior a un 25%, 26% o 27%? Pregunto. Suposo que a València també teniu el 15%, no? De sessió gratuïta o no? No ho saps? Vale. Aquí a Catalunya pot ser fins al 30%. Casos excepcionals, Pot ser fins al 30%. I també és cert que a Catalunya, perquè abans l'Ajuntament de Lleida era un paradigma en vendre's aquest sòl que havia obtingut gratuïtament, però ara a Catalunya s'ha prohibit, ja no es pot vendre. Bé, perfecte, jo només preguntava això, perquè no sé què passa amb aquest sòl que tenen els ajuntaments de cost zero. No sé què passa. Per tant, no és tan difícil fer promoció pública. Gracias. Y una última intervención, pero muy breve, porfa. ¿Sí? Bueno, cortísimo, solo he escuchado ese 5%, ¿no? de población que tiene o que vive de alquilar también otra vivienda, me ha sorprendido mucho. Y también he entendido 4 millones, ¿no? de vivienda vacía. Entonces, escuchando al mismo tiempo que es un problema un poco español dentro de Europa, no sé qué hacen otros países respecto al tema de vivienda para no sufrir esta situación, ¿no? Tan... Y Berta. No, a ver, no quiero ocupar más, pero yo sí que abogo por la renta básica y nada más, quiero decir, sin más, y me ha sorprendido que justo los vascos planteéis el tema, porque creo que lo que tenemos que, yo por lo menos tengo una fe enorme del proceso de cambio que operarían las personas y que exigiríamos que cambiaran los otros sistemas. Quiero decir que de alguna forma siempre he abogado en los servicios sociales porque cada sistema contemple toda la población, pero también soy consciente de la debilidad que ahora mismo... Uy. Se apagó el... Bueno, sé que son muchas cosas, pero quizás una última ronda en la que se puede intentar sintetizar todo esto. Buena suerte. Bueno, doncs, sí, bueno, intentant... tampoc són comentaris, però bueno, tampoc hi ha una pregunta així directa. A veure, sobre la primera cosa, sobre si... Comentava ja en Bru, sobre si... la introducció de la renta bàsica si posava en qüestió que produís aquest efecte inflacionari sobre els preus. A veure, en principi no ho sabem perquè no s'ha implementat la renta bàsica. Per exemple, sí que és veritat que en el tema dels controls del lloguer, per exemple, sí que hi ha hagut determinats arguments per contrarrestar l'argument de controlar els lloguers, com que són que posar el control dels lloguers implicaria que l'habitatge es deterioraria perquè els propietaris, com que no tindrien incentius per reformar els habitatges, hi hauria un parc deteriorat d'habitatge, que suposaria menys pisos en el mercat de lloguer perquè la gent no voldria llogar. És veritat que en la pràctica després s'ha demostrat que això és fals i que es pot combatre. Hi ha països que fins i tot que tenen la regulació del lloguer i que fins i tot fixen
una escala de preus regulats en funció de les característiques del propi lloguer, dels metres quadrats de l'habitatge, de la zona de la ciutat, de la comunicació que tingui, de la qualitat de l'habitatge, i això que fa moltes vegades que hi hagi un incentiu dels propietaris per reformar l'habitatge per poder cobrar més i per poder incloure l'habitatge en el preu regulat d'escala superior. O que la regulació del lloguer implica menys habitatges a disposició de lloguer, tampoc necessàriament és cert. Per la mateixa lògica de 3, l'augment del salari mínim interprofessional hauria de significar que els empresaris contracten menys treballadors i contracten els treballadors que necessiten. Per tant, a la regulació del lloguer és evident que molts d'aquests arguments que s'utilitzen, després a la pràctica, no tots, alguns sí, però no tots són certs. En el cas de si la renda bàsica universal produiria uns efectes inflacionaris o no, bé, no ho sabem perquè no s'ha arribat a implementar. Sí que és veritat que jo també estic d'acord que determinades ajudes al lloguer sí han generat en determinats casos un efecte inflacionari. En qualsevol cas, el que es planteja és que la renda bàsica vagi acompanyada de regulació dels lloguers i de la necessitat d'implementació d'un parc públic que permeti a ingressos mitjos baixos poder adquirir un habitatge, en qual cosa no sabem si passaria o no passaria, però el que tu blindes és que pel cas que pugui passar tu puguis regular-ho, o blindes que hi hagi menors possibilitats que passi. Vull dir, no ho veig. Si la renda bàsica va acompanyada de les altres dues mesures, doncs no. Sobre el tema de no barrejar renda bàsica i habitatge, és que jo crec que aquí ningú ha plantejat la renda bàsica com una ajuda no contributiva, per dir-ho, vinculada a l'habitatge. Segurament abans ho deien, si hi hagués renda bàsica universal, les ajudes no contributives acabarien desapareixent, perquè quedarien incloses dintre de la renda bàsica. Per tant, no és que, ho sabreu tothom més bé que jo, però la renda bàsica no està estretament vinculada a l'habitatge perquè després és una altra cosa, no és renda bàsica. Són ajudes, rentes mínimes d'inserció vinculades a l'habitatge, ajudes no contributives. I després el que plantejava també sobre el tema de l'habitatge buit a les terres de Lleida, etc. Jo crec que hi ha dues coses. Un és el debat sobre el parc públic i l'altre és el debat sobre la infrautilització de l'habitatge, que són dues coses diferents. Poden anar unides però no tenen per què anar unides. És veritat que hi ha molta infrautilització d'habitatge que segurament no es té per què cobrir convertint locals comercials en locals d'habitatge, però sí, l'element de mobilització de pisos buits, o fins i tot, és veritat que l'intercanvi de gent gran amb habitatges, gent gran que viu sola amb habitatges molt grans, que segurament es podria utilitzar. Això és un debat, o un tipus de polítiques, i segurament... I l'altra cosa és del parc públic d'habitatge, i aquí de maneres d'ampliar el parc públic d'habitatges també hi ha moltes maneres, no necessàriament has de posar-te a fer promoció i a construir parc públic d'habitatge, des de compra d'habitatge a partir del dret de tanteig i retracte, hi ha diferents elements d'expropiacions temporals d'usos d'habitatge, hi ha diferents elements que no necessàriament implicarien. És veritat que la promoció pública d'habitatge és cara i, de fet, segurament és un dels mecanismes més cars per ampliar parc públic d'habitatge. Hi ha mecanismes segurament més barats per poder fer ampliació de parc públic d'habitatge, no? Però és una mica tocant tots els aspectes sense poder entrar en cap, però... Gràcies. Jaime? Sí, efectivament són moltes coses que han sortit i superinteressants. Moltes gràcies per les aportacions. La primera, i seré breu, jo crec que el que s'ha plantejat ràpidament sobre la llei Vivienda. La llei Vivienda no s'està aplicant. La llei d'habitatge estatal ara mateix és un conjunt de normes que no s'han activat. És dret que no està viu, diguem-ne. I fins que no s'activi no podrem saber quins són els efectes. Evidentment, com sempre, tot el que passa que és negatiu és presentat per la patronal immobiliària com, veieu, això és el que passa quan fas una llei Vivienda. Però si és que no hi ha cap administració que l'hagi posat en marxa. La regulació, només Catalunya s'ha mostrat disposada a regular els preus
el Ministeri de Transports, del qual depenia habitatge, fins ara no ha donat el permís. El pagament dels honoraris a les immobiliàries per part de la població llogatera, normalment molta d'ella jove, dintre d'aquesta lògica de no és país per a jóvenes, se segueixen pagant, estan prohibits però se segueixen pagant. I després és veritat que hi ha una sèrie de normes per facilitar el desenvolupament d'habitatge protegit que de moment no s'estan activant. I aquí vaig a la pregunta que feia sobre per què. A Catalunya, per exemple, igual que al País Basc i molts altres llocs, hi ha normes que obliguen a fer reserves de sòl per habitatge protegit i a que el promotor privat el desenvolupi. Per què els ajuntaments no ho fan? Això té moltes possibles respostes, jo en donaré dues. La primera perquè efectivament has de fer una aposta i invertir i dedicar una part important del pressupost, sobretot si no ets un ajuntament gran, a fer habitatge públic i per tant això significa que tu has de creure molt, perquè potser significa que en una legislatura faràs una o dues promocions d'habitatge i les inaugurarà segurament el següent alcalde o alcaldessa. Per tant, políticament no té cap mena de rèdit. Aquesta és la primera. La segona, en moltes poblacions, com que es fa tan poc habitatge protegit, per qui és aquest habitatge? Per les poblacions més desafavorides. Què sol passar als barris on s'han de fer promocions? Que hi ha molta resistència veïnal a no volem un gueto al barri. Molt sovint el que s'activen són fantasies i fantasmes. És a dir, s'ha demostrat a tot el món que la immensa majoria d'habitatge protegit que va a poblacions desafavorides no genera problemes de convivència, però és igual. Opera en la mentalitat de la gent i si tu no fas un programa de dir anem a fer habitatge protegit universal, com la sanitat o com l'educació, i s'entén que l'habitatge protegit és pels més pobres, sovint poblacions que porten estigmes a sobre, racialitzades, etc., doncs també tens molta resistència i directament hi ha ajuntaments que diuen no vull obrir aquest meló i llavors tens reserves, efectivament, de sòl on no s'està fent l'habitatge que es podria fer. Sobre la qüestió de l'efecte inflacionari, jo crec que el que plantejava el Bru és superinteressant i de fet em declaro ignorant sobre quin tipus de fiscalitat, o sigui, quin tipus de canvis fiscals s'haurien d'activar per desactivar aquests efectes inflacionaris. I el Bru apuntava a una hipòtesi, em sembla interessant, no hi entraré perquè crec que no ficaria la pota. Sí que és veritat, he llegit no és una anàlisi empíric, però és hipotètic, el que deia era que en el moment en què s'apliqués una renda bàsica universal, en els barris on hi haguessin poblacions d'alts ingressos o d'ingressos més elevats, com que al final acabarien pagant més impostos, aquí no hi hauria un efecte inflacionari. Llavors el que deia és, però en els barris més empobrits, paradoxalment, els barris on de sobte l'ingrés de les famílies, de les llars, augmentaria, sí que podria haver-hi un efecte inflacionari. Però clar, no tenia en compte la qüestió de quins són els impactes dels canvis fiscals en els propietaris dels habitatges en lloguer, que és el que planteja el Bru, i em sembla que és com a mínim per donar-li una volta i potser per escriure alguna cosa i fer alguna proposta. La pregunta de... s'ha dit diverses vegades, potser he generat jo aquest malentès, sobre si em decanto per la renda bàsica o per un programa d'habitatge públic universal. Jo ho deia de manera provocadora segurament, no crec que ens haguem de decantar, és a dir, un programa republicà de garantia de drets universals ha de poder combinar l'extensió de la garantia del dret a l'habitatge amb la renda bàsica universal. La meva pregunta és com ho fem i segurament jo me'n vaig d'aquí amb aquesta assignatura pendent de que li donem voltes. Però crec que no hem d'escollir, hem de poder garantir la renda bàsica universal i al mateix temps construir un nou model habitatge i un nou model social i econòmic on no tinguem un país de rendistes vells en detriment del futur de les generacions que han de construir aquest país. I, finalment, sobre què fan els altres països? Clar, aquí aquesta pregunta seria per fer una altra taula rodona o un simposi sencer.
Però diré només dos casos, dos exemples, Viena i Singapur. Viena ha aconseguit, al llarg de 100 anys d'una política derivada o filla de la Viena Vermella, que es va dir així a principis del segle XX, construir un sistema on pràcticament la meitat de l'habitatge és o bé públic o bé és habitatge de lucre limitat, s'ha mencionat abans, Lluís, que és un habitatge que està fet pels promotors privats i treuen benefici, però és un benefici molt menor al tipus de benefici que opera aquí a Catalunya i a l'estat espanyol, que són, exceptuant Euskadi, que és una mica l'excepció, a la resta del territori el sector immobiliari opera amb uns beneficis que són altíssims i que al final es deriven en preus molt elevats. I el que demostren casos com el de Viena és que tu pots construir habitatge amb unes taxes de benefici més baixes i fer-lo més accessible. I finalment hi ha una altra categoria que és l'habitatge cooperatiu, i amb aquestes tres modalitats Viena porta 100 anys desenvolupant un model que assegura que tant, diguem-ne, que les classes populars àmpliament enteses, el que molta gent consideraria classe mitjana aquí, accedeix a habitatge protegit abans que habitatge de mercat, perquè és de bona qualitat, és sostenible, no et poden fer fora i és assequible. Un model que ha anat més enllà, Singapur. Singapur té el 80% del sòl i de l'habitatge en mans del govern local. I això com ho ha fet? Doncs fonamentalment a través d'adquisicions i en molts casos d'expropiacions. Singapur porta diverses dècades i aquí no cal remuntar-se a principis del segle XX. Això és una política que té aproximadament 50 anys. Singapur el que va dir és, clar, ells són una illa i diu, aquí sí que realment la possibilitat de créixer és molt limitada, però bé, el mateix es podria aplicar, doncs no sé, a Mallorca. I el que van dir és, doncs hem de començar a ampliar l'estoc d'habitatge públic i les persones que accedeixen a un habitatge, tot i que en termes reals és una cessió, es planteja que són compradors. O sigui, el que diu l'Estat és que jo et venc i el que vens no és l'habitatge, sinó és el títol per accedir a l'habitatge durant 99 anys. I pots accedir-hi tu i la teva descendència, fins a 99 anys. Passats els 99, l'habitatge torna a mans de l'Estat, que aleshores, en base a criteris d'universalitat, d'accés universal, garanteix que hi podran accedir persones que ho necessitin, que és la immensa majoria de la població de Singapur. Evidentment, el sistema de Singapur no és ideal. Està incrustat en un model també turbocapitalista, amb inversions a l'estranger molt insostenibles des de molts punts de vista, i a més, a Singapur la població estrangera no pot accedir a aquest sistema. Això també passa a Viena. A Viena, si no ets de Viena, és molt complicat accedir a un habitatge protegit. Per tant, hi ha barreres d'entrada. Però tenim horitzons, no cal pensar... És a dir, les utopies són disponibles i estan molt a prop. I ja em callo perquè he parlat molt i també volem escoltar Lluís. Gràcies, Jaime. Bé, molt ràpid, Grupo Vasco, minoria basca. Jo crec que el complicat és tenir una renda garantida amb tots els entrebancs que porten les rendes garantides. Nosaltres ara a la Generalitat s'està negociant la modificació de la renda garantida de ciutadania i una de les propostes que hi havia era crear la prestació complementària de vivienda dintre de la renda garantida, per un tema, que és que està exenta de tributar l'IRPF, igual que està exenta la renda garantida, o com passa al País Basc. Ara, en aquests moments, això no passa. No només no passa això, sinó que tampoc passa que les subvencions per habitatge les has de declarar a l'IRPF. Per tant, has de pagar impostos una vegada rebut la subvenció. Per tant, hi ha un problema, és veritat, segurament tens un problema d'aplicació del concepte juntament amb la renda garantida, això t'ho complica, i si ho apliquéssim amb una renda bàsica ho complicaria, però no aplicar-ho genera també uns altres problemes. Però jo crec que el problema greu no és
el complement, sinó la pròpia essència d'una renta condicionada. Jo crec que aquest és el problema. Bueno, el que deia la Maite, estem d'acord, vull dir que és obvi que totes les solucions que he posat són solucions per anar reduint una mica l'impacte. Si hi ha un local on s'acumulen 6 persones, això és un problema que ja existeix en locals, en pisos i en qualsevol altra cosa. Vull dir, és un tema de compliment de les normes, de cèdules d'habitabilitat, etc. El que falta és més habitatge, és obvi. Per cert, la Comunitat de Madrid, dintre de tot, ha anunciat molts més habitatges que no pas la Generalitat de Catalunya, entre altres coses perquè a l'espai de l'àrea metropolitana és com Singapur i en canvi Madrid té tota la meseta per anar estirant. Diríem que és una mica diferent, però sí que és veritat que hi ha un tema de manca d'habitatge. Jo, quan el Jaime parlava de l'enquesta aquesta, del cens d'habitatges buits, tinc alguns dubtes si es compleixen aquest 10%, perquè ho van fer, teòricament, amb consums elèctrics, etc. I no està clar si... Jo parlava del cens que ha sortit de l'Institut Nacional d'Estadística, que és veritat que contradiu el cens d'habitatges buits de Barcelona, però el nombre d'habitatges buits, segons l'INE, és bastant similar al nombre d'habitatges amb usos anòmals, segons el cens d'habitatges de Barcelona. Per tant, o estan buits o es destinen no a acollir, o sigui, no a que gent hi visqui. És que no tinguin consums. Això és el que no quadra. Tema de zones rurals. Jo crec que no estem dient coses contràries. Jo, per exemple, un exemple, si nosaltres fem polítiques de garantir que la gent gran pugui continuar vivint a casa seva, doncs estem lluitant contra el despoblament rural. I aquesta és una política que tenim des del Departament de Drets Socials. Altra cosa és que és veritat que hi ha zones on hi ha pisos buits o cases buides i la gent no hi pot accedir perquè els propietaris senzillament les tenen tancades. Jo crec que aquí s'haurà de buscar algun tipus de foment o de pal o de pastanaga perquè aquests habitatges es posin al mercat. Per cert, hi ha una norma urbanística que pot obligar a construir sobre sòls solars que no estan edificats. El tema del Bru, el 0,5%, si els propietaris petits només són el 0,5%, aquests no poden ser els que creen l'efecte inflacionari. Vull dir, és un tema de mercat, els que dominaran el mercat són ells. El tema del sòl cedit a ajuntaments, jo crec que ho ha contestat perfectament el Jaime, i el tema d'Europa, doncs també. Aquí jo afegiria que hi ha zones d'Europa que estan tensionades, o sigui, quan parles amb directius d'empreses públiques, d'administracions d'altres ajuntaments d'Europa, etc., tenen alguns problemes també igual de greus, però és veritat que allà on s'ha construït un parc públic important, doncs els problemes són menors. Ja està. Moltes gràcies. Bueno, nos vamos, pero volvemos a las 4 en punto, ¿vale? Si queréis dejar aquí bolsa, ropa, lo que sea, se va a cerrar la sala, ¿vale? Así que, bueno, muchísimas gracias por estar aquí.